Hola i benvinguts a un nou debat obert. El comerç va centrar bona part del ple municipal del mes de maig a l'Ajuntament de Terrassa. Una sessió on es van debatre fins a 10 propostes de resolució. D'aquestes, 3 estaven relacionades d'una o altra forma amb l'àmbit comercial. I avui, en aquest programa, intentarem aprofundir una mica més en algunes d'aquestes propostes. Com sempre, ho farem acompanyats de la nostra taula de convidats, que tot seguit passem a presentar. Avui ens acompanya la senyora Carme Labòria, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Hola. Senyora Labòria, benvinguda. Gràcies. El senyor Josep Rull, de Convergència i Unió, benvingut. Què tal? També tenim amb nosaltres el senyor Gabriel Turmo, del Partit Popular de Catalunya a Terrassa. Senyor Turmo, hola. Benvingut un cop més. I per últim, el senyor Manuel Pérez, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Senyor Pérez, què benvingut. Tal? Gràcies. Senyora Labòria, l'Ajuntament ha decidit mantenir el Consell de Comerç i Turisme, un organisme que en principi s'encarregarà d'elaborar un pla estratègic del sector comercial. Amb quins objectius? Jo penso que en el ple de la setmana passada el que vam poder veure és que els diferents grups ens vam posar d'acord en que cal mantenir aquest organisme. Penso que és un organisme representatiu, doncs, del comerç de la ciutat i cal treballar en uns moments de extrema dificultat, penso, pel sector, un sector que és importantíssim per a la ciutat de Terrassa, doncs cal treballar plegats per veure què podem fer des de l'Ajuntament. No és fàcil, no som els únics que podem o hauríem de treballar pel comerç, no, què podem fer, què tenim, quins instruments, quines eines tenim al nostre abast per poder ajudar en uns moments de tanta dificultat, com deia ara, en un sector que està molt castigat, doncs, per aquesta crisi tan espectacular que estem vivint. Penso que ha d'haver-hi un organisme en el qual, un fòrum en el qual es puguin debatre, doncs, quines són aquestes preocupacions del sector. També què podem fer des de l'Ajuntament, i no sé si pla estratègic o un pla, no sé si llarg o curt termini, perquè jo penso que la situació actual, doncs, és molt canviant i esperem que la crisi, doncs, s'acabi aviat i puguin haver-hi, doncs, altres maneres de funcionar i que el consum es reactivi, perquè penso que aquesta és la dificultat número 1, és la reactivació del consum. Gràcies, senyora Labòria. Senyor Rull, el seu grup ha demanat que es mantingui aquest Consell de Comerç, en el que defensen principalment que és un espai de participació on tothom hi té cabuda, sobretot els professionals de l'àmbit comercial, sí, del sector. Aquí el problema és que vam dedicar molt bona part del ple a respondre sobre un globus sonda que va llançar el regidor de comerç. Aquest és el problema. Si vam destinar uns esforços extraordinaris a garantir que es mantingués el Consell del Comerç, no a establir què ha de fer el Consell de Comerç o com en podem millorar el seu funcionament, sinó a mirar de salvar un òrgan que, si es vol, pot ser extraordinàriament útil. Si es vol, s'ha de voler. I nosaltres tenim aquest dubte. Recordem que el senyor Amadeu Aguado, regidor de Comerç, va fer unes declaracions amb un mitjà de comunicació d'aquí de Terrassa dient que donava ja per amortitzat aquest Consell de Comerç, i això ho vam trobar del tot inapropiat. Per tant, element positiu, que aconseguim salvar aquest òrgan de participació ciutadana. Element negatiu, doncs, que hi ha molts recels, moltes reserves. Què hem de fer? Home, fixar un full de ruta molt clar. Hem d'acordar entre tots què volem que faci aquest Consell de Comerç i com pot ser útil per a la ciutat i com pot ser útil per dinamitzar l'àmbit del comerç de la ciutat. Jo recordava en el ple, en nom de Convergència i Unió, que el Consell de Comerç va aconseguir impulsar el pla d'orientació d'equipaments comercials, estic parlant de l'entorn de l'any 2003-2004, i ho va fer d'una manera molt solvent, molt consensuada. Era un Consell de Comerç que funcionava, que tenia un lideratge polític clar i que va obtenir rendiments significatius. Quin problema hem tingut? Home, que portem 2 anys de mandat i el Consell s'ha constituït i potser ha fet una reunió. I la percepció que hi ha per part de molts comerciants, amb raó, és a dir, home, per anar a fer reunions que no serveixen massa de res, replantegem-nos-ho. El tema no és eliminar-lo, sinó donar-li contingut. I aquesta és una mica la idea, la línia que nosaltres defensàvem al llarg d'aquest ple. Afortunadament, va valdre la pena presentar les propostes de resolució que va presentar el Grup Popular i el Grup de Convergència i Unió. Finalment, la regidora de Comerç se'n va desdir, va fer un pas enrere, i això és una bona notícia. Ara el que hem de fer és omplir-lo de contingut.
una línia de treball seria elaborar aquest pla estratègic. Amb això podríem estar d'acord amb el que deia Carme Labòria. Diguem, el pla estratègic o amb mesures concretes immediates per poder reactivar el món del comerç, però el que és evident és que necessitem uns mínims instruments que, malgrat les coses canvien molt ràpidament, és la diferència entre el POEC de l'any 2003-2004 i el que tenim ara. Abans hi havia una certa estabilitat econòmica i podies fixar un full de ruta més o menys estable. En aquests moments les coses canvien molt, no? Això en som molt, molt conscients, però creiem que hi ha alguns elements sobre els quals hauríem de donar respostes. Un exemple concret, i acabo amb aquest argument. Quan truqui un gran operador comercial, com podia trucar al Corte Inglés o podia trucar a l'IKEA o el que fos, que el Corte Inglés periòdicament és com el Guadiana, que va sortint sempre aquest debat, truca o diuen que truca o agradaria que truqués, i al final hi ha com una mena de reaccions estranyes i imprecises, no? Preparem, diguem-ne, l'aterratge si es cau i decidim abans si és convenient per la ciutat o no. Però el que no pot ser és que tinguem nivells alts d'improvisació en aquest sentit. Gràcies, senyor Rull. Senyor Turmo, el seu grup municipal també va ser altres de les formacions que defensaven i que demanaven el manteniment d'aquest Consell de Comerç. Satisfet amb la resolució que es va aprovar a l'Ajuntament? Nosaltres fonamentalment satisfets, perquè hi haurien dues vessants. Una, la vessant participativa, que s'articularia a través del Consell Consultiu de Comerç, i el que feia més referència de manera més específica a la proposta de Convergència i Unió. Nosaltres el que demanàvem a la nostra proposta era reforçar els mecanismes de participació, en aquest cas respecte al sector del comerç, com en altres àmbits o sectors on és fonamental conèixer quines són les opinions, les demandes, les iniciatives del propi sector corresponent, aquest és el comerç, i la proposta concreta i específica, que era l'elaboració d'un pla estratègic del comerç, que per nosaltres sí que és important el nom i parlar de pla estratègic en aquest cas, respecte a un àmbit, ja s'ha fet referència, és un dels sectors econòmics més importants de la nostra ciutat, des d'un punt de vista tant d'activitat econòmica com de generació i de creació de llocs de treball, i que ha estat durament i està durament colpejat per la crisi econòmica. Llavors aquí tenim un àmbit d'actuació on des de l'Ajuntament, amb mesures concretes i de competència municipal que es poden decidir des de l'Ajuntament, es poden impulsar polítiques per dinamitzar el comerç, per afavorir les activitats comercials i, per tant, per afavorir l'activitat econòmica, que en aquest moment ha de ser per nosaltres, junt amb les polítiques socials, els àmbits prioritaris d'actuació. Llavors, un d'aquests àmbits, que és el de promoció de polítiques econòmiques, estaria també la promoció del comerç, i en aquest sentit nosaltres venim reclamant des de l'inici del mandat l'elaboració d'un pla estratègic del comerç que, de fet, i ho recordava el senyor Pérez en la intervenció del ple municipal, ja va estar de fet elaborat en el mandat anterior i va quedar sobre la taula o amb un calaix tancat després d'un intens treball amb les entitats i amb el sector del comerç, perquè la nostra proposta és elaborar aquest pla estratègic del comerç amb el consens del sector, i aquest és l'element clau i fonamental, d'una manera participada, perquè també entenem que des del sector s'estan reclamant solucions i actuacions i no tantes reunions, com enllaçant una mica amb la reflexió del senyor Rull, no? És el que també hem detectat, és que a vegades doncs, les reunions per si mateixes evidentment no aporten si no es prenen decisions, i després, si ens permet, doncs, per fer referència també al grup de treball de la Rambla, que era una de les altres qüestions que van estar sobre la taula, però ara sentant-se en aquest primer apartat, destacar novament en positiu doncs, que finalment es pogués aprovar per consens la necessitat d'elaboració d'aquest pla estratègic del comerç amb el consens del sector, perquè des de l'Ajuntament es poden prendre mesures, es poden activar polítiques per dinamitzar l'activitat comercial i per afavorir l'activitat del comerç, que en definitiva el que ens possibilitarà és generar creació d'ocupació a nivell local. Per tant, aquí sí que penso que la rectificació de l'equip de govern, que és l'única manera que es pot fer referència al que va passar l'altre dia, doncs és positiva, i esperem que en altres àmbits doncs també rectifiquin. Insistint, portem des del principi del mandat, ho teníem al nostre programa electoral, reclamant aquest pla estratègic, han costat quasi 2 anys que s'aprovés, però ja saben que nosaltres tenim una política d'insistència que sembla ser que a vegades és criticada, però que al final doncs aporta resultats profitosos per la ciutat. Gràcies, senyor Turmo. Senyor Pérez, vostè des del seu grup municipal també defensen que el debat sobre el sector comercial s'hauria d'abordar des d'aquest Consell de Comerç i dintre d'aquest Consell de Comerç. Jo diverses coses arrel d'alguns de les reflexions dels meus companys, no? La primera, la crisi general afecta a tothom, afecta a diferents sectors, i el comerç, un mes, i el comerç doncs molt, molt castigat aquí i arreu. O sigui, aquí i arreu, o sigui, que agafessin les dades
de la caiguda del consum i, per tant, de no vendes per part del comerç, de proximitat, petites, mitjanes, superfície, etcètera, en el conjunt de l'Estat espanyol, ha sigut gairebé un 7%. I si sumem els anys anteriors, per tant, estem parlant d'una situació dura i complexa i complicada. Si ho aterrem a nivell de ciutat, és evident que és un dels pals de paller del nucli del sector terciari de la nostra ciutat. Aglutina moltes petites i mitjanes comerços o empreses i un número d'assalariats o de treballadors dependents molt significatiu, per tant, de pèrdua de destrucció d'aquest. Però clar, aquí per dinamitzar el consum ha d'haver-hi, sigui d'alguna manera, recursos, diners, feina, treball. Per tant, no oblidem la major. Perquè és que si no aquí a vegades ens perdem i dipositem responsabilitats a totes les administracions. I si volen anar a local, i la local podem fer probablement coses que ja en fem i ja es fan. Però aquí no fem una abstracció del context en el que vivim, i si les entitats financeres s'aboquen recursos públics, diner públic, i aquestes, en tot cas, ho fan per pagar el seu deute amb altres bancs i no per generar diners perquè puguin haver-hi, doncs, allò, per les petites i mitjanes empreses, renovar la seva pòlissa de crèdit, etcètera, etcètera, clar, això té una conseqüència després. Si es retallen pagues extres, etcètera, etcètera, doncs, evidentment, el consum cau. Per tant, aquí situem també les coses en el seu... I a més, també hi ha un altre element. És evidentment que s'ha de reactivar aquest sector, i com a sector estratègic de la ciutat, perquè és un element cohesionador, de vida al centre i de vida als barris, també. I aquest és un element clau. I, per tant, s'ha de modernitzar també el sector, perquè s'ha d'anar adaptant a les demandes canviants del propi mercat. Aquesta crisi està comportant més compra de marques blanques, de low cost, o d'altres formes de compra que potser no és anar a la botiga, sinó a través d'internet, a través d'altres canals. I segurament també el consumidor cada vegada, davant d'aquesta situació, és més indecis, és més selectiu i molt probablement menys fidel a la botiga habitual. I això comporta també una definició i una reactivació estratègica, ho deia abans, del que és aquest sector. I tercer, menys mal que han salvat el Consell de Participació. Menys mal que han reactivat... No, escoltin, el Consell de Participació existeix, està... Després ja sé que em diré, escoltin, per què no l'han convocat? No, jo ja em col·loco la pregunta i em faig la resposta. M'adalanto, si volen, vostè... No, ho dic perquè vostès han agafat aquí a la bandera d'unes declaracions o d'una interpretació o d'un titular... No, i segurament que coincidiran amb moltes coses, senyor. Segurament que coincidiran amb moltes, segur. Que ha comportat, escolti, doncs miri, per decreto o a través d'un diari, doncs vaig i em carrego un Consell de Participació. Ull, perquè un Consell de Participació ni es pot carregar per un titular ni es pot eliminar a través d'unes declaracions, les digui quin les digui, des de la més alta autoritat a la menys mínima en l'estructura d'un govern municipal o d'una estructura de càrrec, perquè això l'aprova un ple i en tot cas ho ha d'eliminar o suspendre un propi ple. I ara, a partir d'aquí hem de fer un pla estratègic o diguem-li com li diguem, però és que hi ha un document base de veritat que jo crec que és bo, molt bo, que es va desenvolupar al llarg del mandat passat. 2008-2009, 2010 fins i tot cap al final, estem al 2013, això ha canviat moltíssim també, del 2008 al 2009, evidentment que venien d'un POEC, vostè feia la referència amb una anàlisi estratègica, però amb tot el procés d'elaboració també d'aquest esborrany, perquè no és un document, és un document molt treballat. És un document on van participar els diferents eixos, entitats del sector, etc. Però no va arribar al punt d'aprovació que podia ser el propi ple municipal. A vegades, perquè hi havia transformacions i modificacions legals o legislatives en aquell moment. Si vol, parlem de les TUCs, etc. O sigui, la llei de comerç, que després van modificar a través de les lleis òmnibus, seria potser obrir massa el debat ara. Comportaments també d'alguns grups que ara estan reclamant molt aquest pla estratègic i que en el moment del debat en el mandat passat segurament no ho tenien tan clar. Jo estic convençut i crec que aquest document
amb un marc importantíssim d'incorporació, d'esmena, etc., és un bon document de partida. Perquè moltes de les coses que ja estaven escrites, moltes anàlisis en quant a l'oferta, en quant a la demanda, en quant al DAFO de la situació de la ciutat, són útils, molt útils ara a la ciutat. El que jo crec és que s'han d'adaptar en el context, i començava la intervenció dient, escolti, en el llarg del 2012, en el conjunt del país, en el conjunt de l'estat espanyol, a Catalunya també, la demanda, les vendes van caure gairebé un 7%, justament el que van caure anys enrere, i després podrien obrir-ho més, el paper dels eixos, el paper dels locals i dels preus del lloguer dels locals del centre a nivell de ciutat, que també podrien entrar a debatre o discutir una mica això. I de les campanyes, el paper que juga una administració local en aquest tema, i ho hem fet, i ho estem fent, miri, les més properes, la campanya de Nadal, de les llums de Nadal, això ho van pagar els comerciants o ho va pagar l'administració local? Pregunto. Respon l'administració local. Campanyes com la Fira del Bolet, la Fira Modernista. És un element o no és un element dinamitzador? En el quadrant central de la nostra ciutat, de la dinàmica comercial i de projecció de la ciutat. Ho és. És una aportació molt majoritària a nivell de recursos econòmics de la pròpia administració local. Ara, també n'hi ha d'altres administracions que actuen. La llei d'horaris. O sigui, allò de liberalitzar el sector i, per tant, aquí que obrin dissabtes, diumenges, a qualsevol hora. I això és un plantejament del propi Partit Popular en el marc de l'Estat, no? Que vol entrar en aquell concepte de model de comerç. Una proposta no intervencionista. Em diu que és una proposta no intervencionista. I el resultat... Això col·lisiona amb el pla estratègic. I el resultat d'això, senyor Turmo, el resultat d'això... Petit i mitjà comerç. El resultat d'això, de la liberalització a la Comunitat de Madrid i a Madrid Capital, ha representat que no han disminuït el seu nivell de vendes més encara que a Catalunya. Ha representat que no han destruït ocupació més que encara Catalunya. Cada realitat en funció del seu territori també, en funció de les seves pròpies dinàmiques. El que estic dient és que el seu model també... Però és no bé. Vostès ens exigeixen que nosaltres no parlem amb el sector. La proposta de liberalitzar... Que no parleu, al contrari. Nosaltres el que diem és que parlin amb el sector, que és el que no estan fent. Vostès ens acusen a nosaltres... Que no parlem amb tot el sector, exacte. I que no els hi fem cas. Vostès sí que l'ignoren absolutament el sector, perquè si vostès parlen amb petit i mitjà comerç, veuran que no estan d'acord contra la llei d'horaris comercials. Estem parlant ara de propostes que podem desenvolupar des de l'Ajuntament, tan senzilles com facilitar l'accés al pàrquing del Raval, per exemple. Clar, sempre fan anar cap al cantó que els hi toca, però la llei d'horaris comercials afecta plenament el local, el comerç. Però la llei comercial afecta directament amb el comerç. És un té capacitat de decisió. Quan la ciutat planteja un model de peatonalització i semi-peatonalització del centre, és potenciar o no potenciar el comerç? La Rambla funciona? Des del nostre punt de vista com a concepte de mobilitat, sí. Des del nostre punt de vista, i vostè, o el seu grup, i el seu grup, com a concepte de mobilitat, de només accés pel transport públic, en aquest cas és pràcticament les línies d'autobusos, sí. Ara, vostès tenen, i no coincidirem mai amb el concepte de mobilitat, vostès voldrien que un pogués pràcticament col·locar-se davant del mostrador del comerç amb el cotxe. No, que nosaltres volem és facilitar l'accés. Aquest és l'accessibilitat a llocs. El que volem és facilitar l'accés a les zones comercials per part dels consumidors. Hi ha hagut tot un procés de peatonalització, de semi-peatonalització, des dels anys 90-90 i alguna cosa amb aquesta ciutat. Hi ha hagut tot un procés urbanístic de construcció de pàrquings, allò per no arribar fins al centre, alguns al Lluís Companys, plaça del Progrés, allò per provocar, quan un va comprar el centre, i estem parlant del centre, però és que després ens podien anar als eixos comercials o als barris, que també estan patint segurament doblement. Un va a passejar, i a comprar, i a gaudir... Puntualment, potser va fer una compra molt puntual, té la zona blava, per rotar, etc. Però vostès tenen un altre concepte de mobilitat que aquí no ens trobaran i no ho compartirem mai. Senyor Pérez, gràcies per la seva intervenció, perquè ha animat bastant el debat i, a més, ha deixat tot un seguit de punts a sobre de la taula, que si els sembla bé, doncs farem una segona volta de torns de paraula perquè tots puguin tenir la seva oportunitat de respondre al senyor Pérez o a qualsevol altre membre de la taula. Senyora Labòria? No, jo penso que és important, jo ho deia en la meva primera intervenció, ho ha dit ara el company Manel Pérez, el tema de la reactivació del consum, o sigui, no ens enganyem.
per més mesures que puguem fer des de l'Ajuntament, la reactivació del consum ve quan es reactivi l'activitat econòmica. Si la gent no treballa, si la gent no cobra pagues extres, si la gent se li redueix el sou, la gent no consumeix, o la gent es mira molt més el que consumeix. Per tant, no podem ignorar un debat de l'altre. O sigui, nosaltres des de l'Ajuntament podem fer vida i miracles, el que vulguin. Podem fer campanyes d'això, del Nadal, podem fer diferents activitats que se'n fan moltes organitzades amb les diferents associacions i en el marc doncs, del Consell de Comerç i Turisme, en el marc que vulguin. Però si no hi ha diners i no es reactiva l'economia, no hi haurà consum. I què és el que perjudica el comerç? Que no hi ha consum. I siguem així de clars. Podem fer que passin tots els cotxes que vulguin per la Rambla. Consumirà més la gent? No s'enganyi, no hi haurà més bosses de compra. No s'enganyi. Llavors, la seva resposta fàcil. Això no competa l'Ajuntament. La llei d'horaris comercials afecta directament el petit i mitjà comerç de la ciutat. Ells hi estan plenament en contra. És no escoltar-los. Ens exigeixen a la resta de grups que escoltem el sector i vostès no els escolten. O els escolten allà on els interessa. No és tan fàcil les coses. Jo llavors remarcar, o sigui, en molt pocs anys les coses han canviat moltíssim. I espero que canvien per millor, evidentment, no? Però jo penso que podem fer el que tinguem a les nostres mans i jo penso que és de sentit comú que els grups que estem en aquests moments a l'Ajuntament ens puguem posar d'acord i trobem punts de trobada per afavorir amb tot el que està a les nostres mans el comerç de la ciutat, però no podem fer-ho sols com a institució només l'Ajuntament de Terrassa. Aquí vostès tenen intenció de retallar moltes competències als municipis. No sé si la promoció econòmica o racionalitzar i retallar moltes competències dels municipis. Sí, és igual. Moltes competències dels municipis. No sé si la promoció econòmica acabarà sent o no sent competència municipal. És una mica contradictori. O sigui, exigir, quan estan a l'oposició, al govern municipal que actuï, però quan tenen altres responsabilitats, no, ara no compet parlar-ho aquí. Vull dir que jo penso que aquí és molt més seriós el debat. Aquí hi ha tot un sector que és molt important per la ciutat, que és el sector del comerç, i penso que en aquests moments el que no poden veure els ciutadans és que no ens podem posar d'acord en temes essencials, que és com afavorir el que tinguem a les nostres mans al sector del comerç. Segurament amb models diferents i segurament amb moltes coses no coincidirem, però el que no podem és tirar-nos els plats pel cap i no treballar plegats per ajudar un sector que en aquests moments està en una dificultat absoluta. Gràcies, senyora Labaria. Senyor Rull, sí. És el seu torn. Jo voldria parlar de dos temes diferents, un d'actitud de govern i l'altre de contingut sobre el tema de comerç. Tema d'actitud de govern, estil de governar. Em sembla que la intervenció de Manuel Pérez ha sigut paradigmàtica en aquest sentit. Ell va ser el tinent d'alcalde de l'àmbit econòmic en l'anterior mandat i ell posava en valor tota la feina que es va fer en relació al pla estratègic i no ho ha dit explícitament, però tots hem entès que es lamentava que moltes de les coses que es van posar sobre la taula d'aquell pla estratègic de comerç que es va elaborar però no va acabar de néixer, doncs s'han oblidat. Aquest és el problema de fons. És a dir, aquí es fa una feina important, ingent, en determinats casos fins i tot s'arriben a acordar documents i després queden en no res. Aquest és el problema. Els poso dos casos concrets que no tenen res a veure en el món del comerç. El pla de ciutadania. Fem un esforç extraordinari per aprovar el pla de ciutadania, l'aprovem per unanimitat, s'oblida absolutament. Oblida absolutament. All please, el pla d'inserció social. També fem un esforç molt important, es tira endavant, ho consensuem, ho treballem, s'oblida. Aquest és l'autèntic drama d'aquest equip de govern. És a dir, que es fan esforços ingents per arribar a consens. Carme Labòria deia, no, busquem consens, home, treballem amb el consens, aprovem coses per consens i després simplement s'obliden. Aquesta és la qüestió de fons. Fa la sensació que cada vegada que hi ha un canvi de regidor o de regidora en una matèria concreta, doncs s'oblida de tot allò que ha fet el seu antecessor. I això, fixi's que és dins el mateix equip de govern, en aquest cas bipartit, l'anterior legislatura era tripartit, amb Esquerra Republicana. Esquerra aquí ha sigut el gran damnificat, que tot allò que impulsava s'ha oblidat, simplement ha quedat en no res. No? I amb el pla estratègic de comerç passa exactament el mateix. És inaudit que el senyor Manuel Pérez, l'amic Manuel Pérez, posi sobre la taula tots aquests elements. Oh, doncs escolti, fa dos anys que estan governant vostès en aquesta nova etapa. No, és que hem canviat l'alcalde i ara l'alcalde vol emprema un estil diferent. És que si hem de començar en plena crisi econòmica cada vegada de zero, anem malament. Aquest és l'estil de Amadeu Aguado. Escolti, tot allò que vam fer en l'època anterior
fora. Lo de la Rambla, el tema del Consell de Comerç, doncs això no és una actitud seriosa. Entrem amb el tema de contingut. No a tot arreu hi ha el mateix impacte en l'àmbit del comerç, no és veritat. És a dir, hi ha determinats eixos comercials a d'altres zones que ens aguanten millor que no pas aquí a la nostra ciutat. Hi ha factors, evidentment, un que Carme Labori ha sempre apuntat i té tota la raó, que és, per exemple, aquí a Terrassa tenim un problema greu amb el tema del preu de lloguer i preu de venda de determinats locals. Això no és un factor imputable a l'Ajuntament, ni molt menys. I hem treballat, I aquest és un problema que... Però també tenim un altre problema greu de manteniment urbà. Tenim un problema greu de manteniment i això es nota molt clarament en el centre. I, per altra banda, en l'època de bonança econòmica es van prendre decisions vinculades al que en diríem l'urbanisme comercial absolutament errònies. Els poso quatre casos concrets que són molt impactants. Primer, carretera de Montcada. Amb aquesta mentalitat de dir, la gent el que volen és passejar per determinats eixos, passegen i compren més. I es produeix l'efecte contrari. Si quan s'eixamplen les voreres a la carretera de Montcada, el comerç cau. A la carretera de Matadepera va passar exactament el mateix. És a dir, reordena el trànsit a la carretera de Matadepera, s'eixamplen les voreres, es fa d'únic sentit i abans de la crisi econòmica el comerç a la carretera de Matadepera cau. El mateix va passar a l'Avinguda Barcelona. Farem els fanals aquells de disseny, els bancs de disseny, tot plegat, es treu l'aparcament en superfície i el problema és que et gastes molts diners, inverteixes molts diners en adequar una determinada zona i això té un impacte negatiu en el comerç. O un altre cas, el carrer Sant Tomàs, quan es canvia el sentit de circulació, només et permet accedir-hi des del sud de l'Avinguda de Barcelona. Això també té un impacte negatiu en l'àmbit del comerç. He dit quatre exemples, en poso un cinquè, la Plaça Nova. Una concepció d'un urbanisme mal orientat d'entrada, d'origen, que fa una zona comercial porxada, amb una Plaça Nova que no té força suficient. Aquestes són decisions mal orientades. I aquí sí que ens hauríem de poder posar d'acord a veure com reendrecem tot això que no s'ha orientat bé d'inici. Per tant, intento acabar buscant un punt d'esperança. Quan ens hem volgut posar d'acord i els acords a què hem arribat han tingut durada en el temps, les coses han anat bé. Quan hi ha hagut això, canvia el regidor, s'oblida de tot el que ha fet l'anterior, malament. I quan s'insisteix en intentar generalitzar un model que serveix pel centre en els barris, això té un impacte molt negatiu en aquests barris concrets. Gràcies, senyor Rull. Senyor Turmo, té la paraula. Sí, aquí la qüestió ens comença a preocupar perquè dona la sensació que les propostes que es van aprovar, bueno, en tot cas la proposta que va presentar el nostre grup, que es va aprovar en el ple d'aquest mes passat, doncs pugui ser, per part de l'equip de govern, molt de cara a la galeria, sobretot per les intervencions de la senyora Labòria. Aquí la sensació és que l'equip de govern és absoluta, la nostra sensació és de resignació, tot és culpa dels altres, de la resta de les administracions, no podem fer res i el consum ha desaparegut. Això, en definitiva, és una... perquè de les paraules de la senyora Labòria, el consum ha baixat, però segueix existint, i quan s'impulsen activitats, quan es dinamitza, funciona. I abans d'entrar al debat estàvem parlant de com funcionava doncs una iniciativa, penso que pel nostre grup molt ben valorada, com és la ruta de les tapes del gremi d'hostaleria, i que funciona, i que la gent surt, i que la gent va. Llavors el que s'ha de facilitar, d'una banda és que hi hagi activitat, com es pot facilitar l'activitat comercial a la ciutat de Terrassa? Doncs a nivell municipal, doncs per exemple, a través dels tributs, on tenim capacitat, amb més bonificacions, per instal·lar noves activitats, per la gent més jove, per la instal·lació de terrasses que dinamitzen les zones. Com també es pot facilitar? Facilitant l'accés, evidentment, on es compra, que la gent pugui arribar amb facilitat i sense costos, zona blava, un altre tema que podem posar sobre la taula, per arribar a les zones comercials, als eixos comercials. Indubtablement que es poden fer coses, però la sensació que donen vostès és no es pot fer res, és culpa dels altres, de la resta de les administracions. Jo estic com a regidor, llavors podem tenir debats sobre altres qüestions, però aquí els estic plantejant polítiques que es poden impulsar des de l'Ajuntament. I el senyor Pérez ha posat l'exemple d'un pla que va quedar en l'últim pas. Bé, nosaltres hem fet aportacions a aquest pla en aquest sentit, per una consideració que ha fet, el nostre grup estava en que aquest pla es presentés a la seva aprovació. Ho vaig dir expressament en el ple, en relació i el nostre grup va plantejar propostes. Evidentment s'hauria d'adaptar, però hi havia una feina i un treball, i evidentment que a vegades és difícil arribar a consensos perquè els sectors també són molt diferenciats.
però hi havia un treball fet i podia ser un bon instrument. I nosaltres seguim pensant que pot ser un bon instrument i ens comença a preocupar doncs, la intervenció de la senyora Labòria en el sentit, ja fins i tot ja parlava de, que, de la denominació, de si tenia que ser aquesta o es podia definir d'una altra manera. Clar que es poden impulsar polítiques des de l'Ajuntament per afavorir el comerç. I el problema, a més, i el senyor Rull ha posat una sèrie d'exemples, és aquesta incapacitat, perquè és incapacitat de reacció i de rectificació. És a dir, la Rambla de Garraf, la Rambla de Garraf posava l'exemple, el senyor Pérez ha dit a nivell de mobilitat, funciona com a eix comercial? No. La plaça Nova funciona. És espectacular. Els exemples que ha posat el senyor Rull funcionen? No. Rectifiquen? No. El problema és que s'obtusa. És, anem per aquí, seguirem per aquí i ens estrellarem i morirem per aquí abans d'escoltar el propi sector. No pensin en Convergència Unió, en Partit Popular, pensin en el propi sector. Amb el propi sector. La Rambla de Garraf funciona més que fa 8 anys. I de fet, ara és el seu nou argument. Quan els diem alguna cosa que no estan d'acord, estem estigmatitzant. No, doncs vagis preparant, perquè ens sembla que ens hauran de dir molt, perquè nosaltres, evidentment, pel nostre compromís amb els ciutadans, que és el nostre programa electoral i les nostres propostes, allò que consideren que no s'està fent bé, doncs seguirem plantejant alternatives. I si per vostès és estigmatitzar, doncs potser es quedaran amb aquesta frase. Però la Rambla funciona millor ara o fa 8 anys a nivell comercial? La Rambla, amb tota la inversió que s'ha fet i amb tot el projecte que hi ha hagut al darrere, ara no funciona. La Rambla funciona millor ara o fa 8 anys a nivell comercial? De Rambla. Hi ha més botigues ara fa 8 o 10 anys. Va haver-hi un projecte. No és aquesta la qüestió, és com les persones que passegen per la Rambla. Quan no li interessa contestar una cosa, no la contesta. Disculpi'm, ara l'argumentació és que hi passeja més gent que al carrer Sant Pere. Sí, bueno, però és que al carrer Sant Pere no hi ha parades d'autobús. És que clar, en fi, sigui una mica seriós amb els plantejaments. Si vostè em diu, no, el sector del comerç està encantat amb la Rambla, ho diu? El sector del comerç no està encantat en lloc en aquest moment. Li he fet una pregunta, perquè jo també. Perquè no hi ha consum. Jo li he fet... No, crec que hi ha consum. Depèn dels llocs. No hi ha consum. És que no ho poden reduir. És que ho redueixen tot. Ho redueixen, no, recomano que vagin, al centre d'una ciutat, que vagin a Reus mateix. Reus un dia. I Terrassa té potencial suficient, té un teixit comercial de primera magnitud i sobretot té un compromís molt, molt alt per part de les organitzacions de comerç. Hi ha alguna cosa que falla. I nosaltres ho imputem d'una manera molt directa a la inactivitat de l'equip de govern, i això no és menor. És evident, lògica que ha de fer aquest discurs, és que hi ha llocs on funciona i hi ha llocs on no funciona. El senyor Pérez, no sé, ara, vostès governen a Barcelona, no? O sigui, aquí s'han disparat el nivell de consum. No, i a Barcelona hi ha eixos que funcionen i eixos que no. En relació al turisme, Rambla, etcètera. Vegi el programa que faran amb un canal de televisió que avui l'anunciaven. No, mirin, clar, deien, vostès que no fan res. Vol que li tregui el llistat, no sé, Fira Modernista, portar activitats de la Fira Modernista... Totes les aquelles, fires als barris. Fires d'artesans, tota alguna de les propostes que han sortit... La Fira Modernista té impacte en molts llocs, però en l'àmbit del comerç justament l'impacte no és un, pues miri, un jo impacte no sé, excepcional. Jo no sé si... Doncs podria anar al restauració i pregunti-li això. Sí, pregunti-li. Probablement... Probablement en el moment de la celebració de la fira, no, probablement. Però això és, bueno, és tenir la gent coneix la ciutat i ve molta gent de fora. És donar a conèixer el propi comerç, gent que ve de fora, perquè és evident, jo amb això comparteixo una de les seves... O sigui, tenim potencial per convertir-nos en un centre d'atracció i de capitalitat de comerç. O sigui, sobretot mirant a part de la Catalunya d'interior, part de la comarca del Vallès, etc, abans d'arribar a Barcelona, perquè passen probablement per les portes de la nostra ciutat. Vostè diu, no fem res. No, el tema de la Junta de Nadal no és fer res. El tema dels mercats, de fires, el tema del trasllat del Mercadal... Els mercats no estan excessivament entusiasmats amb la seva acció de govern. Vostè va ser el gran defensor, el seu grup va ser el defensor del trasllat del Mercadal de la zona sud de la ciutat cap a la franja. Ha anat bé o no? Però vostès continuen... Quan ho vam plantejar la primera vegada, què ens van dir? Però mira, aquest... No continuem res, hem dit que ha sigut un èxit això. No. I tant, que hi ha hagut alguns problemes d'implementació. No, això no ho estan dient sempre. Alguns problemes d'implementació. Depèn si és dimarts o és dimecres. No ho estan dient sempre. Deixi'm acabar. Quan jo estava... No, el que és inaudit és el que està dient vostè. I voten en contra d'una proposta que fem de canviar el mercat de lloc. Escolti'm, deixi'm acabar. Quan vostè estava parlant del pla estratègic, del comerç, etc., quan parlaven del comerç no sedentari, aquesta proposta hi era. Aquesta proposta hi era. I algunes s'han anat comentant, dibuixant, avançant, tot i que
el pla no està en tot cas aprovat per l'òrgan que l'hauria d'aprovar, però el govern li vaig al PLIS i li vaig al Pacte de Ciutadania, tot i que el govern té criteri i aplica coses. Quan vostè diu, no, el Pacte de Ciutadania ha acabat, sap que diu mentides. El PLIS sap que diu mentides. Ni arraconat, ni congelat, ni hivernant, etcètera. Ni dormint, ni molt menys. El PLIS s'està aplicant, s'està desenvolupant. Ara el que estem situant és un marc molt més... No és cert. I quan vulgui... Per què no s'ha aprovat el pla estratègic de comerç? Ara li explicaré. A vostè li va bé situar aquest titular, el ple s'ha congelat, el pacte o el pla estratègic de Ciutadania s'ha congelat. No és veritat. I quan vulgui li puc demostrar, quan vulgui podem fer un monogràfic. Tindrà molta feina per demostrar-lo. Molta feina. Els números, en tot cas, els indicadors canten i es poden fer. Passa que per vostè és molt fàcil. Per vostè és molt fàcil situar aquí el titular i ja està, i no passa res. Canvia de regidor, canvien les polítiques, el que deia un no ho fa un altre i ja està, i es queda tan tranquil. Carretera de Montcada, han caigut, vaig una a una dels exemples que ha col·locat vostè. Carretera Matadepera, Avinguda Barcelona, carrer Santo Tomàs... A la plaça Nova, en tot cas, hauríem de dedicar una mica més de temps, perquè aquest sí que és una aposta nova de la ciutat, justament en el moment de caiguda, d'inici de la crisi, 2007, 2008, etc. I segurament hi ha aspectes que urbanísticament serien millorables. Amb això coincideixo i comparteixo. I segurament no hi ha hagut el desenvolupament d'aspectes que haguessin tingut urbanístic, que haguessin tingut de potenciar molt més la plaça Nova. I segurament la connexió plaça Vella-plaça Nova no està resolta. I allà es crea una zona freda que no facilita, que no potencia el tel. I probablement el que ha acabat funcionant i no bé del tot és el sector de la restauració i no d'altres. I ara ja li deixo, han tancat l'hotel, no sé què, ho dic perquè se li ha oblidat i li acabo situant perquè ho acabi dient. Ni la caiguda del comerç a l'Avinguda Barcelona, a la carretera de Montcada, a la carretera de Matadepera, que han sigut millores urbanístiques, perquè clar, si aquí lliguem aquest tema... La carretera de Matadepera és clamorós. Haurien de fer el llistat dels comerços que han tancat. Sap quantes vegades ho hem demanat? Haurien llistat, sí, perquè s'ha eliminat l'aparcament a la porta del comerç? Vostè m'està dient això. Fixi's que en el carrer Sant Tomàs i en la carretera Matadepera el problema és un tema d'ordenació del trànsit. Vostè ha callat en relació a la Rambla Francesc Macià. I allà hi ha un pàrquing nou, el pàrquing de la plaça de Primer de Maig, etcètera. Aquí també ha callat. Perquè m'està parlant de centralitats menors i no dels grans eixos comercials que té justament la ciutat. Per tant, és molt fàcil anar aquí centrifugant. Vostè diria que l'Avinguda de Barcelona és un eix comercial? Vostè diria que és un eix de comunicació i el carrer, de mobilitat de la ciutat. I Can Anglada és una qüestió menor des d'un punt de vista. No estic parlant de Can Anglada, estic parlant de l'Avinguda de Barcelona. No pot reduir tota mobilitat, hi ha més coses. Vostè m'està dient que l'Avinguda de Barcelona és un eix comercial? Jo li estic dient que l'Avinguda de Barcelona, juntament amb Can Anglada, era el segon eix més potent des d'un punt de vista comercial de Terrassa. Aquesta és una afirmació molt gratuïta. Per tant, per sobre de l'eix de Sant Pere, per sobre de l'eix de Sant Pere Nord, sí, m'està dient aquí. Can Anglada, sí. Sí, sí. Estic dient amb tota... Per què? Per la centralitat de grans superfícies que hi ha a l'altra part. No, perquè tenia una oferta comercial molt situada al voltant del... Com a valor, el tema de la restauració, que generava com a motor d'atracció de gent de fora del barri. Sí, i vostè ho sap perfectament. Amb això. Però clar, el PLI s'ha congelat, el pla estratègic de ciutadania no funciona, tot és un desastre, senyor Rull. I ara, miri, deixi'm que li retorni una pregunta. Vostè, que ha sigut el gran defensor dels APEUs, de les àrees de millora i, per tant, d'excel·lència, i que aquí ha d'haver-hi una modificació normativa en el Parlament de Catalunya. El Parlament de Catalunya no vam presentar una proposició no de llei al Congrés dels Diputats, perquè això depèn del Congrés dels Diputats. La possibilitat de crear una figura tributària la vam presentar. Saps què ens va passar? No ho sé, que el PSOE li va dir que no, el PP li va dir que no, pregunto, perquè potser podria ser el cas. El PSOE no, però el PP ens ho va rebutjar. Ho vam presentar ja en època de majoria absoluta i, evidentment, això
no va tenir recorregut, i aquest és el problema de fons, poder crear una figura que permetés l'autofinançament d'aquests centres que en diem els APEU. I aquest és on hem quedat enrotllat. Nosaltres podem fer una llei al Parlament de Catalunya, però serà una llei buida. I la seva aportació econòmica, els convenis, els convenis amb l'organització, amb l'associació Comerç Terrassa Centre, doncs, que podia facilitar això, que s'alimentava des de la Diputació de Barcelona, sí, des de la Generalitat. Sí, amb el mateix percentatge, amb el mateix nivell. De la Diputació de Barcelona. Generalitat de Catalunya, Generalitat de Catalunya també. Sí, però no, amb els mateixos imports que hi havia fa 3 anys enrere. No, bàsicament perquè hem tingut un problema greu aquí, de finançament de la Generalitat de Catalunya, sí, sí. Però vale. Els nivells d'aportació Diputació de Barcelona són molt significatius. Els mateixos, i li respon, els mateixos percentatges i aportació que l'Ajuntament està fent. Vostè deia, no, és que l'Ajuntament... Expliqui quina és l'aportació de l'Ajuntament de Terrassa en el Comerç Terrassa Centre, expliqui. Pues quina és la mateixa, perquè això era tres parts. 15.000 euros? Sí, aquí aportava la Generalitat. 15.000 euros és el valor del local. Aportava la Diputació de Barcelona, aportava l'Ajuntament. El local és el valor econòmic. Una d'aquelles revistes que vostès fan abans de les eleccions ja s'ho gasten, aquests diners. I en canvi això és per un any. El mateix que aporta la Diputació. En un àmbit que té una capacitat extraordinària. És el mateix, la mateixa part que aporta la Diputació i la Generalitat. Aquest és el problema. La mateixa quantitat. La Aquest mateixa. És el tema. Doncs aquí, sí, aquí és a tres bandes del conveni. Sí, el conveni diu això. Senyor Pérez, senyor Labòria, amb sort tindrem temps per fer una última ronda en la que sí que m'agradaria introduir un altre tema. El senyor Pérez perquè... excita la gent. És una cosa, no, jo provoco, una cosa senyor... molt bueno, significativa. És un debat, no? És un debat, és un moderador. Ho dic en positiu. De cara al proper ple. És a dir, haurà de respondre tantes coses el senyor Pérez. Ja es pot anar preparant. És indubtable que el consens del dijous queda una mica... No, el consens del dijous és el consens del dijous i és el que toca. Imposat per l'alcalde, que és de les coses interessants que ha fet. Perquè va donar la sensació, sí. Va fer al final de tot, va dir que es voti. Hi va haver un moment... Doncs soc molt crític, però en aquest cas... Pam. Parlava el senyor Turmo abans de fer millores d'accessibilitat a segons quines zones comercials. Aquest també va ser un punt que es va tractar en el ple municipal, en aquest cas, per fer certes millores de senyalització, en el cas de la Rambla, i de la prohibició del pas de vehicles privats, i també de millores d'accés, en aquest cas, a la zona comercial del Parc de la Llar, de Terrassa, i fins i tot d'un canvi de sentit al carrer Major per facilitar l'accés a la plaça Vella. D'això, com a mínim, se'n va parlar. Se'n va parlar on? A un diari? La regidora de Mobilitat. Va ser notícia del diari. Parlat d'un diari, això al ple no va sortir. No. Senyora Labòria, sigui aquesta millora, no sigui aquesta millora, però el fet és que s'està treballant en aquests eixos, el cas del Parc de la Llar, se'ls donarà un... El cas del Parc de la Llar ja hi ha una memòria valorada. Comenci pel final per la Rambla. Això del Parc de la Llar és una altra. El Parc de la Llar, ara estem, no m'ha tocat. Aquí és un debat molt sucós. Anem a donar un punt i segurament pensin que segurament serà la seva última intervenció, ho dic perquè ja anem... Doncs el Parc de la Llar sí que és veritat, hi ha una memòria valorada ja que... ha de passar doncs, a la seva aprovació i automàticament doncs, buscar, es consulten, és un procediment negociat i es consulta les empreses i en principi la idea és començar abans de les vacances de l'estiu. Són 8 setmanes d'execució i és una solució provisional, en teoria va molt més enllà. L'Avinguda del Vallès a la llarga ha d'acabar tenint un sentit de circulació per cada banda de la Riera. I llavors hi hauria tot un entramat de ponts que farien doncs, els sentits de rotondes. Però mentrestant, les coses, la situació és la que és i les coses són difícils, el que sí que hem doncs, decidit doncs, fer aquest gir possible per facilitar doncs, l'accés en tot el conjunt del Parc de la Llar i facilitar doncs, que sigui molt més accessible arribar-hi amb vehicle. Una contradicció fonamental que deia abans. Aquest no nascut pla estratègic que parlaven abans. Ja parlava d'això. Ja parlava d'això. És espectacular, doncs que neixi. Ja parlava d'això. Vostè està metent un nivell... S'està reconeixent la importància de facilitar els accessos comercials. Jo li he reconegut sempre, li reconeixia el pèl i reconec aquí. Sap quants vehicles circulaven per la Font Vella abans que es tallés la circulació? Era petit quan anava jo per la Font Vella, no me'n recordo. 12.000, jo hi vivia. 12.000. Sap el problema que va haver-hi per peatonalitzar el centre? I no tots estaven a favor en aquells moments, per tant no... O el pàrquing de la Vella. Del carrer Major, el canvi de sentit del carrer Major. El pàrquing de la plaça Vella, també. Pàrquing de la plaça Vella, exacte, sí senyor. O el pàrquing del Raval. I la senyalització de la Rambla, que m'he deixat de dir-ho, és, hem constatat, el Partit Popular ens havia demanat les dades, però ja havíem constatat des del servei que la majoria de les multes
un gran gruix important de les multes que s'estan posant en els vehicles que circulen i no poden per la Rambla són de gent de fora de la ciutat. Per tant, entenem que la gent de la ciutat sap que no es pot, hi ha informació suficient, saben que no poden circular, però els que venen de fora o no han actualitzat els GPS perquè surt correcte o no està prou ben senyalitzat, per tant, el que ens hem compromès és a millorar la senyalització perquè la gent que vingui de fora sàpiga, vegi clar que no es pot, que per la Rambla no es pot, que no es pot circular per la Rambla. Per tant, això sí que ja, ja hi està el servei treballant. No es pot circular. No es pot circular per la Rambla. Home, segons la notícia, s'està valorant poder facilitar l'accés des del tram sud a la zona... Això s'està estudiant, és veritat. Ens queden 5 minuts que intentarem repartir de la millor manera possible, senyor Rull. Molt bé. Un altre cop divideixo la intervenció en dos blocs, un d'actitud, que és exactament el mateix. A través d'un mitjà de comunicació en el qual ens assabentem dels globus sonda. Al final acaben sent globus sonda. Sí, fixi's, 24 hores abans que reuneixi el grup de treball de la Rambla, des de la regidoria de comerç s'explica com es reorientarà el trànsit en el conjunt de la Rambla, quan fa un any que està treballant aquest grup de treball i no s'ha posat mai sobre la taula aquestes propostes, ni del carrer Major, ni de l'accessibilitat a la Rambla a transport privat per accedir al pàrquing del carrer Goleta, absolutament res de res. Per tant, com volen que funcionin els grups de treball? Sí, els membres del grup de treball s'han d'assabentar de les ocurrències, en podríem dir, de la regidoria de comerç per mitjà dels mitjans d'un diari. Però fixi's que la senyora Labòria no ha agafat ni ens ha explicat el canvi de sentit del carrer Major, ni l'utilització per part de vehicles privats a la Rambla per poder accedir al pàrquing, no. Aquí fa la sensació que aquí hi ha hagut algú, utilitzant una expressió, diguem-ne, poc sofisticada, s'ha tirat algú de la moto i ens ha tornat a explicar i a vendre pel·lícules que no són. Això és d'una poca seguretat i d'una poca solvència que no només afecta una regidoria, sinó el conjunt de l'equip de govern. Per tant, tenim un problema greu des d'aquesta perspectiva. Segon, entrant al contingut, home, tenim un tema que és el parc de la Llar que s'arrossega des de l'any 2006. És a dir, l'any 2006, l'Ajuntament de Terrassa li demana a la Generalitat autorització per poder fer aquest accés. 7 anys després, l'altre dia, en el ple, ho vam acordar, 7 anys, hem hagut d'esperar-nos 7 anys. I tota la zona comercial del parc de la Llar, molt aïllada des d'un punt de vista d'accessibilitat. I en el cas de la Rambla, l'accés nord, en el pàrquing del mercat, en el pàrquing del Raval, que continua sent un tema pendent. Hi ha ocurrències de dir que accedeixin des de baix, parlem-ne, no ens hi tanquem, però l'accés lògic, que és a través del carrer Granius i del carrer Goleta, d'això no se'n parla. Doncs aquest és un problema. Massa improvisació massa improvisació i massa ocurrències. El que necessitem són elements previsibles i solidesa i rigor en la gestió pública. Gràcies, senyor Rull. 3 minuts, un minut i mig pel senyor Turmo, un minut i mig pel senyor Pérez. De manera molt ràpida, ara s'ha demostrat novament, i en aquest sentit, doncs, reconèixer la intervenció última de la senyora Labori, la relació entre mobilitat i accés a través de la mobilitat a les zones comercials per impulsar el que són eixos comercials a zones comercials. L'exemple del Parc de la Llar, que n'és un, i en definitiva aquest estudi del canvi de la mobilitat en relació a la flexibilització de la prohibició de circulació de vehicles privats per la Rambla en seria una altra. En aquest sentit, sí que matitzaria el senyor Rull en relació a les nostres propostes dins del grup de treball en què nosaltres hem demanat de manera específica flexibilitzar aquesta prohibició, i en aquest sentit hem situat en quins àmbits entenem que es podia flexibilitzar, facilitant l'accés de ciclomotors i motocicletes per la Rambla, l'accés als residents, indubtablement, l'accés als aparcaments, i aquí entenem que quedaria recollida, encara que no es digui, doncs, la nostra proposta, perquè nosaltres parlem de manera general, no només el que ja s'ha vingut discutint sobre l'accés al pàrquing del Raval, sinó nosaltres parlem de facilitar l'accés als aparcaments des del nord i des del sud, i en aquest sentit, doncs, el reconeixement, doncs, que s'estigui valorant aquesta opció. I llavors una proposta que no s'ha parlat, de fixar trams horaris, especialment en aquelles hores de més dificultat de mobilitat en altres carrers, que això no s'ha d'oblidar, el dia d'impacte que té l'actuació sobre la Rambla a la resta, especialment del districte 1, que serien Arquímedes i Galileu. En tot cas, ens quedem amb la part positiva. Es va aprovar la proposta de resolució relativa a part de la llar que s'ha fet referència, això és positiu. En relació a la senyalització de la Rambla, amb unes dades
objectives que il·lustraven fora de cap dubte, vull dir, perquè és així, de que hi havia un problema, perquè la majoria de persones denunciades doncs no tenien la residència aquí a Terrassa, i que encara que no siguis en el ple es comencin a replantejar que s'ha de flexibilitzar la prohibició de circulació de vehicles privats per la Rambla. Vull dir, estem avançant a poc a poc, però avancem. Gràcies, senyor Turmo. Última intervenció, senyor Pérez. Jo no li faig massa cas a la informació que sortia en un mitjà de comunicació de la ciutat, perquè amb els òrgans on s'ha de debatre, taula de mobilitat, etc., es podrà estudiar molt, però en tot cas, qui té la capacitat de decisió no és ni la reflexió d'una única persona, ni és la publicació ni editorials d'alguns diaris. Vostè deia 7 anys per de la llar, etc. Miri, és que m'ha vingut molt el flash quan vostè parlava d'això. Recordo el primer cartellet que es va col·locar amb la perllongació dels ferrocarrils de la Generalitat de Terrassa, que era en aquell moment conseller de Territori, el senyor Puig. Ha anat passant per diferents carteres. 2014 s'acabarà? Sí, 2014, 2015... No, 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 perdoni. No, no. A l'escala que pertoca. Quantes vegades s'han tallat i s'han començat... No, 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 surrealista. Pues igual és el mateix el que li passa a l'Ajuntament. Igual és el mateix. I segon... Però és que a l'escala, estem parlant d'escales d'un municipi, 2014, 2015... Senyor Rull, deixem que acabi el senyor Pérez, que hem d'acomiadar el programa. Escolti, quart cinturó, 30-40 anys que l'estan defensant vostès, no sé, o sigui, una gran infraestructura pel desenvolupament del... No, no, han governat en solitari, han governat acompanyats, el PSOE, etc. Afortunadament, el seu conseller de Territori actual, el senyor Vila, sembla ser que... Doncs miri, igual li han fet corregir, igual... Senyor Pérez, sisplau, malauradament li han fet corregir, però el seu conseller, doncs, caducava ja aquesta infraestructura. Aquesta música és la que ens indica que hem d'anar acabant d'aquest debat tan intens que tenien en aquest moment, senyor Pérez i el senyor Rull. Moltíssimes gràcies un cop més als nostres convidats i a tots vostès. Gràcies per la seva atenció i fins al proper debat obert.